El mètode de l'autocàs, més eines avui. Reenquadraments. Per què són importants els reenquadraments? Doncs perquè havíem explicat el dia que explicàvem patrons que generalment en qualsevol situació podem disseccionar el què pensem, què sentim i què fem, i que en la mesura que modifiquem alguna de les tres potes es mou tota la roda. Aleshores, avui aprofundirem amb eines per canviar el que pensem. Tornant a l'explicació del patró, el que vam fer nosaltres és proposar un reenquadrament a partir de la curiositat. Expliquem-nos una mica. Un reenquadrament, essencialment, és llegir la realitat que ens envolta des d'una perspectiva diferent. Típicament, hi ha diversos reenquadraments que ajuden. Per exemple, aquest que us explicàvem de la curiositat. Jo estic vivint una situació que no m'agrada i aleshores li envio una pregunta al meu cervell dient: ostres, però això que està passant? Com és? Com és que s'està succeint? Què deu haver suscitat que això passi? Preguntes que alimenten la curiositat. I d'aquesta manera estem despistant el cervell que en lloc d'estar obturat amb una cosa que no li agrada, li obrim possibilitats i això ens fa transformar tota la situació. Aquest és un possible reenquadrament. Un possible reenquadrament molt habitual també és el de l'aprenentatge. Jo estic vivint una cosa que no m'agrada, però aleshores em començo a preguntar: ostres, què podria estar aprenent de tot això que està passant? D'aquí uns anys, quan recordi això, ostres, per què m'haurà servit? I d'aquesta manera sortim del bucle. Curiositat, aprenentatge. Podríem pensar en l'acceptació. Jo visc una situació que no m'agrada, penso què puc fer, si trobo alternatives les provo, i si no trobo alternatives, penso, no totes les situacions tenen solució, per tant, ara em toca acceptar. Podria ser un altre reenquadrament. Altres maneres de reenquadrar. Bé, l'humor és un típic reenquadrament. Hi ha persones que els hi funciona molt connectar-se amb el repte, quan hi ha una situació complicada, aleshores pensen, ja me'n sortiré. Són diverses possibilitats per canviar els pensaments quan estem encallats en una situació que ni ens és favorable ni ens ajuda. Bé, jo espero que el que sí que hagi servit sigui aquest vídeo.